continuació els proposem fer un recorregut per l'obra de Torres García, les col·leccions del Museu Nacional. Torres García és un artista uruguaià de pare català, va arribar a Mataró l'any 1891 i l'any 1892 es va instal·lar a Barcelona, on va estudiar a l'Escola de Belles Arts a Llotja. Es va formar en el humus del modernisme i algunes de les seves primeres creacions són, per exemple, aquest dibuix que tinc al meu costat, un dibuix absolutament eclèctic. Per tant, és d'un primer Torres García, d'un Torres García que està formant, que està buscant un llenguatge absolutament personal, i en aquest sentit doncs, treballava per a revistes com a il·lustrador, signant com a Quim Torres, i en aquest cas doncs, aquest dibuix està signat J. Torres G. Per tant, estem encara amb un Torres García que està dintre del que és el modernisme, serà el moviment en el qual d'alguna manera es forjarà com a artista, i les seves primeres propostes, abans d'entrar en el seu llarg període neoclàssic, respondran a uns esquemes molt similars al d'aquest dibuix del gabinet de dibuixos i gravats. Dintre d'aquest període modernista es produeix un gir radical dintre del que és la producció de Torres García. Estem encara, com hem dit, en un període de formació i de cop i volta, sobretot a partir de l'any 1901, comencen a aparèixer a la seva obra pintures que són recreacions de l'Arcàdia mediterrània, recreacions d'un passat idíl·lic, i tot això ho fa a partir de la influència de l'artista francès Pierre Puvis de Chavannes. De fet, ho explica ell mateix a les seves memòries, Història de mi vida, que ell va escriure en tercera persona. Escriu Torres García. Torres García se puso en hacer algo como carteles de anuncio. Stanley, Lautrec, fueron sus maestros, pero no era aún eso. ¿Qué iba a ser? Debía buscar un tono más alto y lo encontró de momento en Puvis de Chavannes. Poco a poco fue dejando el decorativismo, ese cartel de anuncio, para buscar formas más nobles, líneas más serenas, ritmos más graves. En aquesta obra en concret, el Temple a les Nimfes, es veu clarament la influència de la iconografia de l'obra de Puvis de Chavannes, un dels seus grans referents en l'inici d'aquest tipus de pintura, on veiem com apareixen aquests elements de clàssics mediterranis, com els templets, els xiprers, l'aigua, els cignes, aquests personatges passejant amb túniques. És una iconografia que repetirà en moltes de les seves obres, però també en les grans pintures al fresc que realitzarà, tindrà moltíssims encàrrecs, i potser el més important de tots és el que va realitzar per al Saló Sant Jordi, encarregat per Prat de la Riba, que va haver de finalitzar de manera abrupta quan va arribar a la presidència de la Mancomunitat Puig i Cadafalch, que va decidir que no continuava amb la seva obra. Però durant tot aquest període neoclàssic, que és segurament el període més ben representat a les col·leccions del MNAC, va pintar moltes obres, i algunes d'elles on representa elements com arbres fruiters, tarongers, raïms, etc. D'alguna manera va recrear aquest món idíl·lic mediterrani que va conformar durant molts anys una part central del que va ser la seva creació artística. Després del llarg període neoclàssic que va durar diverses dècades, es produeix un nou gir dintre de la carrera de Torres García, i totes les obres muten amb noves visions absolutament diferents, en aquest cas de la ciutat industrial, de la vida moderna, de la velocitat, etc. O sigui, és un canvi absolutament radical en la seva temàtica artística, i un dels exemples és aquesta pintura que representa el port de Barcelona amb una visió frontal amb diferents escenes, però encara és una obra que no té l'atreviment d'obres posteriors, on el que trobem són plans fragmentats, simultanis. D'alguna manera són obres que apunten molt més cap al constructivisme, que és amb el que es consagrarà a partir dels anys 20, quan anirà a Nova York, a nivell de l'avantguarda internacional. I finalment tenim la darrera obra de la col·lecció des del punt de vista cronològic. És una obra que ja va pintar a l'Uruguai l'any 1939, quan ja estava instal·lat en aquest país i havia esdevingut un referent internacional, estava creant una gran escola, i aquesta pintura representa en els clàssics cromatismes de Torres García, amb aquestes formes geomètriques, aquesta locomotora que fins i tot incorpora el nom Uruguai, fent referència al seu país de naixença i on acabaria els darrers anys de la seva vida. Doncs amb aquesta obra acabem el recorregut de Torres García, molt divers dintre de les col·leccions d'art modern.